Ara, si ens voleu preguntar sobre qualsevol cosa, no us passeu amb el tema nacional, però... Però bé, a més d'això, sobretot volem transmetre el fet que volem ser una eina útil per la ciutadania, volem aplicar la màxima de que la política que no fem nosaltres la fan en contra nostra, i sobretot, si hi ha alguna cosa, si hi ha algun suggeriment, nosaltres estem oberts. Com a regidors tenim correu a la Cambra, us intentem contacteu-nos, digueu-nos on avanceu. Al carrer, apagueu-nos. Sí, vull dir, no tenim cap mena problema de rendir comptes, és a dir, perquè al final no ens quedem la remuneració municipal, però pel que ens pagarien ens obliga a donar fe del que fem i sobretot a demostrar el treball. Per tant, ara estem disposats a respondre dubtes o... Amb tu, on estigueu, esteu a l'exposició, perquè ells, si pot ser, ens decidireu que ens encarregat. Amb els altres dos equips que també estan a l'exposició, com hi esteu? Doncs, vam començar treballant bastant amb Esquerra Republicana perquè vam fer algunes reunions al principi de la legislatura, perquè vam veure que teníem punts en comú. Per exemple, el tema de Cellnet i la plataforma Cellnet la vam presentar conjuntament amb ells, que també havíem treballat en el tema perquè el Parlament de Catalunya es va formar la taula de qualitat de l'aire, que va ser proposta. Esquerra va ser un dels que va proposar aquesta taula de qualitat de l'aire aquí a Tarragona. Aquest va ser un punt, i vam posar damunt de la taula punts en comú per treballar conjuntament amb Esquerra. El que passa que, realment, d'alguna manera, ells, no sé com dir, van una miqueta més a la seva perquè, per exemple, es va sobtar una mica que es critiquessin al seu article del butlletí, que critiquessin la nostra posició respecte al centre de dia, que ells van recolzar amb el vot del representant d'Esquerra, van poder tirar endavant el Cuenes pel canvi de... Dic el vot del centre de dia, és a dir, el vot del centre de dia, la regidora d'Esquerra no podia votar, el vot de l'alcalde no girava la situació, per tant hi havia un empat, en el cas de l'empat, podien quedar 6-6. 6-6 no es produïa el projecte i s'havia de tornar a replantejar, que és el que demanàvem. I Esquerra Republicana va donar el vot a favor. Una cosa que ens va sorprendre a totes i tots, sobretot perquè a vegades quan parles allò de passeig, que es diu vulgarment, no? Hi ha interaccions diferents, no? I sobretot també una altra va ser el protocol de telemàtica. Esquerra va ser molt bel·ligerant demanant informes a la secretaria de la bona praxi i després hi vot a favor. Clar, diu, ostres, sorprenent. En canvi, en Solidaritat Catalana, que és el que deia ell, doncs totes les mocions hi ha hagut treball, fins i tot nosaltres ells presenten mocions i quan ells la presenten nosaltres diem coses que creiem i les tenen en compte. Una, per exemple, l'última, una que ha estat, jo crec que hi ha un canvi total d'aquesta prova en ple, però fa una cosa diferent, va ser, si sabeu, els envelliments dels entrats del poble. Sortir que es van gastar un mínim premi, mil escaig euros, me sembla que és, per envellir-ho. Nosaltres vam plantejar fer com un estil de Valls. Valls han fet concursos per joves, de fer grafiti, un taller diferent, és a dir, intentar no minimitzar despeses, perquè el treball també ha de ser remunerat, però buscar altres formes alternatives. Això es va dir en ple, Esquerra, la Solidaritat també estava a favor, però en canvi, la Vida Web va fer un altre. I de quan agafa, convoca un premi de 1.200 euros, quan en beques, per exemple, s'estan donant 3.000. Clar, hi ha una beca que... Les comparacions són odioses. Sí, el que s'aprova a moció, ells si ho fan una altra vegada. I els hi diu, sí. I no està consensuada, que vull dir. Ho fa, però en majoria. I amb els altres grups intentem consensuar bastant les propostes. Nosaltres, per exemple, de les mocions que hem presentat els altres grups, les hem votat a favor. Sí. O sigui, no hi ha hagut cap. No hi ha hagut cap. No hi ha hagut cap. Com de solidaritat de nosaltres, per exemple, Esquerra sí que va més per lliure, com diu, que va més per lliure. Que no saps a vegades, però em pot dir, sincerament. A veure, aquesta pregunta que és potser la del millor, segons, la que era la regidora del centre de dia, el conveni signat està, és a dir, llegit per nosaltres i posa que els terrenys del centre de dia, només aquells terrenys, és el que canvia la qualitat del sòl, de no urbanitzar-la només per ús sanitari assistencial, és a dir, només aquells terrenys. Evidentment, tot el que hi ha en aquell terreny, tot el que hi havia, una bassa, no sé què, això s'hauria de refer. Però en aquells terrenys, únicament, s'hi pot construir allò. Si trobem la capa, ho direm. Però, segons ella, pagar menys diners.
paga menys diner, la hi fa la piscina. Evidentment no podia fer res més. Allà no pot ser que ja sigui organitzable. Sí, perquè ja està organitzat. Bueno, si es produís un canvi en el POM, és a dir, que posem el cas que d'aquí 8 anys un ajuntament totalment diferent. Si d'aquí 2 anys jo tinc entès, tindrem una mala llengua. 2018. Si d'aquí 2 anys no hi ha res que t'hi digui, es pot fer. Ho torna a ell. Sí. Perquè això és gratis. La sessió al carrer. Sí. Ara, tens que una mica en tenir que veure. Però si no ho el que va, el pàrquing. Bueno, això del pàrquing és també una cosa surrealista. És a dir, el Cuber, l'any passat hi va haver, em sap que 40 i tants enterraments, dels quals només va aconseguir cap el mateix dia, m'assembla, en el cruç del Tanatori. I després un nou pàrquing en el qual, passant i per davant, no hi ha mai cap cotxe. Un nou pàrquing per fer una demanda, en teoria, que és la fira. Vull dir que és curiós del fet aquest, del nou pàrquing, que es plantegi quan, per exemple, hi ha temes com l'aparcament en el nucli antic, sobretot en càrrega i descàrrega, que es planteja de les antigues, o altres temes d'aparcament. Vull dir, s'ha fet un aparcament allí i veurem si... Tenen un altre a 200 metres que no l'omple cap. No sé, els terrenys no sé, jo diria que gratis no ho sé. I va ser l'anterior dos i tot. Sí. No sé, en qualsevol cosa que creieu. Jo recordo que es tendeixen a dir en els estudis sobre transparència i governabilitat que es fan és que la participació de gent ajuda a millorar fins i tot el funcionament de la institució tant de com. És a dir, hi ha altres exemples que s'estan estudiant punts clars com el de Porto Alegre, no? Porto Alegre, que havia començat a avançar en aquests temes des dels anys 90, que millorava l'eficàcia i sobretot la relació amb la gent i el poder. És evident que el temps sempre ha de ser crítica i ha de posar-te les cordes i ha de qüestionar moltes coses, però ajuda també al funcionament i ser capaços de saber les necessitats reals de la gent, perquè podem tenir una imatge del que és el Cuber ideal i després tenir una imatge real del Cuber, que és que podem pensar que el Cuber és un poble molt agrícola, però el sector primari treballa en quatre i tenim molta terra abandonada que es podia reutilitzar. I el sector secundari està com està. I el terciari, la imatge que tenim idílica potser no correspon massa a la real. I això s'hauria de contestar des del terreny i preguntar. I no sé, no. Sí, no. I sobretot és un exemple d'aquestes coses de dir que es pensem que vull dir que les coses són com són i a vegades no són així. Nosaltres també ens pensem, i podem anar equivocats, això està clar. Jo el que és tu de consultar la ciutadania, si no sé si surt allà, m'ha de presentar la moció, dient que la gent pogués anar als plens i preguntar. Allò, al final que fas plens i preguntes, ho fem molt dur, que si ve algú al ple i pot fer la pregunta, i van dir que no. Si van, que la gent ja pot expressar-se com vulgui, no tenen cap interès. Tot el que se'ls escapi de les mans, Conveni entre l'Ajuntament i la Ponderosa s'ha modificat, no? No, ara per ara no. I les accions judicials tiren endavant. N'hi ha hagut cap modificació del signat el 2012, no sé què? 2012. N'hi ha hagut cap modificació de cara. La Ponderosa la reunió s'ho plantejava. No, no s'ha dit res. No, per ara no hi ha hagut cap modificació. L'interès de la Ponderosa és fer modificacions. Però tots els polítics estaven allò, perquè clar, entenem el cas, és a dir, si tu fas una modificació, posem una obra, clar, imaginem que l'Ajuntament del Cuber diu, fes una obra
de més de 50.000 euros, no sé què és, tu la dones, és un cas de corrupció, perquè tu estàs donant una obra que hauries d'haver fet un tipus públic, estàs prevaricant. Clar, ja s'està, vull dir, si canvien el conveni, s'hauria pogut aprovar per ple, i per ara sembla que no és l'intenció, i la qüestió és que tampoc no s'han plantejat tot el temps, perquè ja t'has passat la línia de la legalitat. Amb el tema d'això, normalment s'està mantenint ferm, però ja deixen anar els treballadors, no sé què, estic parlant de l'equip de govern, eh? En el moment diuen, no, que paguin. Però tampoc volem la consciència, com ho ha dit, no volem la consciència de que se quedin fora 30 treballadors. Per això està... Que no passarà, com dic, de fet, sempre s'utilitza per part de moltes empreses. No, la gent de pagar això, van a fora, està sempre la matí. És una... Tens tant anys, eh? Sí, la empresa va fer fora de treballadors anteriorment, va retallar sobre anteriorment. Sí, no. Tenen un munt d'obres. Ara estan treballant, ens van dir, quan van tenir una reunió, que treballarien al tema del port de Tarragona. Hi havia un projecte... Estan esperant el port de Tarragona. Un altre conveni que nosaltres es fa patir, i aquest és realment també important, és el de la Cata. Com ha dit en Joan Carles, la Cata estipula, segons producció, normalment pagàvem uns... Què era? 50.000? 50.000 euros aquest any, el 2015 el tancament de comptes van trobar només 30.000. Haurem de vigilar, perquè la Cato, com ha dit ell, la llista fa el xany, el senyor Gustavo Huesa, va guanyar molts diners, es va enviar a Suïssa, i el senyor Huesa tenia un monopoli d'olis a Catalunya, de tractament d'olis a Catalunya. És un escàndol de corrupció, vull dir, bastant greu. I connexions amb, el... I connexions amb la família Pujol, sobretot amb l'Oriol Pujol. Per tant, aquí haurem de vigilar, i està seguint perquè s'ha produït també potser el que nosaltres fem, que és que no es va complir un conveni. Perquè... Ara, dijous passat, mentida, dimarts passat, aquest dimarts, hem demanat la instància del conveni de la Generalitat, entre la Cato i la Generalitat. Però tot sí. Perquè... Perquè el conveni està dir que s'havien de fer millores a la planta. I que els jugadors continuen, i sobretot perquè fa poc anys hi va haver un accident d'un greu de caldera. Això és que aquí... Mira, a veure què passa. Tenim la sort, però... que no podem demanar i ens ho hem de donar. No sé si no ho demanava ningú o no sé com anava, però... Nosaltres anem aquí a veure-vos un cop per setmana. O cap cop cada dia. No, però correcte, ell va explicar que un li va proposar amb ell, a vegades jo ja buscava. Clar, nosaltres
Per això pensem que hi ha d'haver un criteri polític darrere de la CUE, de com funciona, perquè clar, tota, qualsevol cosa no, no és, des del nostre punt de vista, com, no, no és bona, no? De, com a dinamització econòmica. Perquè algú pot tindre una brillant idea de muntar, jo que sé, una pista d'esquí o... A casa de cites. Jo us he dit, no ho volia dir, esteu al tacto de tu. Però, per exemple, ara us ho he dit als amics, fa 115 anys que vull jugar. Però jo, abans de tapes, tu discutim molts dies a dir, no us anà mai. I ja podem fer, ja podem tindre aquest, aquest i a fer si bé millors. 115 anys que vull jugar igual. I aquí el cubé, aquí el cubé amb mans de la fàbrica. Va posar un potinet. Moltes gràcies.